Soc Dani Martínez, això és Dani Màtiques. Aquesta és la meva pàgina web, danimartinez.eu. Aquí trobareu els meus canals i diferents coses que aniré pujant. Avui veurem el criteri de divisibilitat per 4, és a dir, com saber si un número és múltiple de 4. Aquí us he preparat la taula del 4, i ja la sabeu, 4 per 1, 4, 4 per 2, 8. I anem a mirar com podem saber si un número és múltiple de 4 o no. Mireu, posem un número qualsevol, 7.324. Per saber si aquest número és múltiple de 4 o no, l'únic que hem de fer és fixar-nos en les dues últimes xifres. Si les dues últimes xifres són múltiples de 4, tot el número és múltiple de 4. Per exemple, aquí acaba amb 24, i el 24 el tenim aquí, a la taula del 4. Per tant, com que aquest número acaba amb 24, tot el número és divisible per 4. És a dir, si féssim la divisió 7.324 entre 4, ens donaria un resultat exacte, és a dir, ens donaria aquí un número i ens quedaria de resta 0. I com us deia, només ens hem de fixar en les dues últimes xifres. Què passa si el número, per exemple, és el 8.764? Ens fixem en les dues últimes xifres i aquest número no sabem si és múltiple de 4 o no, perquè bàsicament no està a la taula del 4. La taula del 4, sense la sabem fins al 10, acaba en el 40 i el 64 és més gran que 40. Doncs aquí tenim dues tècniques diferents per saber si tot aquest número és múltiple de 4 o no. Quan aquest número no l'identifiquem com un múltiple de 4 perquè és més gran que 40, una de les coses que podem fer és restar-li 40. O sigui, agafem el 64, li restem 40 i ens dona 24. De 0 a 4, 4 i de 4 a 6, 2. Com que ens dona 24 i el 24 sí que està a la taula del 4, doncs aleshores aquest número, el 64, és divisible entre 4. I tot aquest número també és divisible entre 4. El que hem fet és que, si nosaltres continuéssim amb la taula del 4, després de 4 per 10 posaríem 4 per 11, que serien 44. Si féssim 4 per 12, serien 48. Continuaríem sumant 4 cada vegada. Doncs, en aquest cas el que hem fet és restar-li 40 i ens quedem només amb el 4, amb el 8. Després vindria el que seguiria, continuaria sent múltiple de 4. Una altra tècnica és que tornem al número aquest, agafem les dues últimes xifres i mirem si és divisible per 2. Dues vegades, és a dir, el 64, teniu un altre vídeo que us explica el criteri de divisibilitat per 2. Per saber si el 64 el podem dividir entre 2, l'únic que hem de mirar és si és parell. Si fem aquesta divisió, 64 entre 2, ens dona 32. I aleshores, un cop hem fet la divisió, mirem si aquest número, el 32, torna a ser divisible per 2. Com que torna a ser parell, veiem que també és divisible per 2. És a dir, el 64 seria divisible per 2 una vegada i amb el resultat el podríem tornar a dividir per 2, que ens donaria 16. És a dir, és dues vegades divisible per 2. Aleshores també sabríem que el 64 és divisible per 4 i que per tant tot aquest número és divisible per 4. Com a resum, si teniu un número que voleu saber si és divisible per 4, el que podeu fer és, doncs això, primer mirar les dues últimes xifres, si el veieu a la taula del 4, és que ja és divisible per 4. I si no, li podeu o bé restar 40 o bé agafar aquestes dues últimes xifres i mirar si és dues vegades divisible per 4. Espero que us hagi agradat el vídeo. Si és així, subscriviu-vos al canal, piqueu la campaneta i compartiu. Moltes gràcies.